La Unió Esportiva Porqueres va aixecar dissabte el trofeu de campió de la 16a edició del torneig Gladiadors de la Sorra disputat al Camp Vell de Banyoles després de derrotar els anfitrions, l'Atlètic Club Banyoles, per 0-1. El club banyolí ha aprofitat l'aturada de les competicions que es produeix per aquestes dates en motiu de les festes nadalenques per recuperar el seu emblemàtic torneig de pretemporada. En aquesta ocasió, la competició, disputada a partit únic, es movia en el calendari i canviava d'estació, passant de l'estiu a l'hivern. Aquest salt en el temps va permetre al Club Taronja vestir una jornada que anés molt més enllà del futbol i on esport i solidaritat es donessin la mà. En aquest sentit, l'Atlètic Club Banyoles va impulsar una recollida de joguines sota el títol Cap nen sense joguina, de manera que per accedir al Camp Vell i gaudir del partit era obligat portar una joguina. La iniciativa va ser un èxit absolut, ja que es van acabar recollint 30 quilos de joguines que es lliuraran a Càritas Girona per ajudar que moltes famílies sense recursos puguin gaudir igualment d'una màgica nit de Reis del 5 al 6 de gener. En l'àmbit esportiu, el torneig Gladiadors de la Sorra tenia com a convidat el primer equip de la Unió Esportiva Porqueres, amb la qual cosa permetia reviure la final de la Copa Pla de l'Estany d'aquest passat estiu, en què l'Atlètic Club Banyoles va aixecar el títol després de guanyar els porquerencs a la tanda de penals. En aquesta ocasió, els de Giti no van poder tornar a donar la sorpresa i van caure per la mínima contra un rival que juga una categoria per sobre. Els d'Àngel Roig van sortir molt concentrats i van avançar-se aviat gràcies a un gol de David Ribas al quart d'hora de partit. El duel va ser igualat i els dos tècnics van aprofitar per repartir minuts i fer molts canvis al descans. Uns i altres van tenir ocasions per fer moure el marcador, però el resultat ja no va variar, tot i que el Porqueres va acabar jugant els últims 20 minuts amb inferioritat numèrica. Els vermell i blancs, doncs, van prendre's la revenja de la Copa Pla de l'Estany en una matinal de futbol acompanyada de molt bon temps i on el de menys va acabar sent el resultat.